y a todos, atómicas y atómicos, bienvenidos un día más a nuestro canal. Hoy tenemos el placer de tener aquí con nosotros al grupo Chener, que viene a presentarnos su nuevo disco, Cante el cos elèctric. Què tal, xics? Molt bé. Molt bé. Molt contents d'estar així, fem-vos companyia. En primer lloc, bueno, el disco anareu a gravar-lo sense anunciar-ho públicament i va ser en molt poc de temps. Com va ser aquesta gravació del disco i aquesta producció? Com vau composar les cançons en tan poc de temps? Doncs la veritat és que des de que jo crec que va eixir 8 germanes al mercat i als 3 o 4 mesos ja estava una part de les cançons composades i la idea ja, no, és que sempre passa això, no? Sí. Que acabes de gravar i te penses que és l'últim que faràs perquè estàs tan esgotat mentalment que tal, però quan poses a rodar això als mesos ja comencen a vindre les coses. I en aquest cas, jo crec que als 4 o 5 mesos de tindre els germans al mercat ja estan, igual si no totes, gran part de les cançons. Aleshores des d'ahir comencem a treballar-ho i quan decidim acabar la gira vam decidir prèviament que acabaríem la gira sobre juliol o així i vam veure el hueco de gravar en maig sense dir-nos res perquè tampoc sabíem això en què se concretaria després, si podria ser el disc al mercat, etc. I bueno, anem a Paco Loco ahir 12 dies i en 12 dies ho vam fer tot ahir, un poc en la mateixa dinàmica de treball que no germanes. Encendre la mare, cante la vida pel moment, cante la vida pel moment, i cante el pa que amb les mans feia el pare, i cante la màquina i el rei, cante la màquina i el rei. I el raig que se mos ha endurat. Un banquer s'ha obert al pit un forat i els bitllets batien a les 160. I ho canta el riu que no torna. Un sol naixent en cada mà. Girant els pits del treball, cap fugaç i el raig que se mos ha endurat. I
i és la segona vegada que graveu amb Paco Loco. Com és gravar amb ell un disco? Paco Loco té una manera de produir que al final també sembla un poc com fer un retrat de Carbonet a la banda. Té un poc això. És a dir, sí, perquè és un procés com molt intuitiu, molt manual, sense parar massa hores a la postproducció i parar més hores a la presa de so, etc. Aleshores, el resultat sempre és un poc, en Paco se contagia un poc del caràcter, sap plasmar les personalitats de nosaltres, els músics, en el disc que hem fet, i això és una molt important que no en tots els productors se dona. I de les dues vegades que heu gravat amb Paco Loco, quines diferències heu notat en quant a gravació? Ninguna, tot igual com antes. El procés de treball ha sigut el mateix. Les cançons eren ben diferents, moltes d'elles, o diguem que és un disc més obert estilísticament del que ho era Os Germanes. El workflow ha sigut el mateix. Hem decidit gravar el disc bàsicament en directe, és a dir, gravant d'una pressa tots els instruments i després fent recordings concrets de certs arranjaments, de certs segons teclats, però també, per exemple, en este disc teníem, recordeu-se que volíem gravar les veus, tindre més control i gravar-les totes més separat, però al remat, la seva part dels cors els hem gravat a un sol micro perquè és que era com funcionava i com afinàvem, de fet. Intentàvem fer d'una altra manera i ja sorgien dubtes, no sé què, i Paco ens digui, tíos, pones ahí los 5 alrededor del micro. Sí, vas contagiant con l'energia també. I així funcionava. Aleshores, el procés ha sigut molt semblant. En el matís de que conèixer-nos en Paco i haver tingut una experiència prèvia, doncs ha donat una confiança extra i jo crec que Paco esta volta també s'ha implicat més si cap que en els Germanes, creativament ell. Bé, doncs el vostre disc, Cantel Cos Elèctric, és un títol com molt sensorial. Per què este títol? Doncs este títol està un poc ahí vinculat a una certa tradició. I Sing the Body Electric és el títol d'un poema molt famós de Walt Whitman i també aquest títol va gastar anys més tard Ray Bradbury per a fer un llibre de relats de ciència-ficció. Aleshores ens resultava molt atractiu agafar este títol per a parlar. El poema de Whitman està escrit en un moment en què les màquines eren molt amigues, les societats del benestar semblaven donar els seus fruits. El de Whitman, Bradbury després va fer una cosa més imbuïda per la bomba atòmica que estava ahí i on la tecnologia tenia una vessant un poc més de malson, i nosaltres volíem fer el nostre cant des del nostre temps en este món hiperconnectat que ens ha tocat viure, però fer un poc imbuït per aquest esperit de Whitman i de Bradbury de no xutxar massa les coses, és a dir, de no voler dir les coses deurien ser així, sinó més bé de cantar el nostre món amb les coses bones i dolentes que té, no? Pues parlant també d'aquest títol tan sensorial, quins sentiments o quines emocions tanqueu en este disc? En este disc jo pense que n'hi ha més ironia i per tant a vegades se pot percebre com a pessimisme el que és realment un xoc irònic. Jo crec que en este disc el que n'hi ha és un missatge més estoic, és a dir, crec en general, i crec que això també és una intoxicació de la visió de Whitman. N'hi ha una, pues lo que deia Sangui, no? Una cosa de voler mostrar i de que siga un poc una xarxa social, on te menges una cosa molt banal al costat d'una cosa molt profunda i tot ve de la mateixa font i ja no saps buscar el significat global de tot, no? Volíem que fos així, però sense dogmatitzar, no? Sense dir un disc al final que parlara de que el món és una merda o de que és meravellós, no ens interessa fer música per això. El dia de neu a la Sala Damunt de València, l'antiga Roxy, per la gent que ja tenim una edat i hem viscut allà coses, vam fer la presentació oficial de Cantel Cos Elèctric, de 9 de gener, dissabte. Podeu trobar les entrades des ja a evenbrite.es, no? És així? Sí, o a la nostra web mateixa. O a la nostra web. I no res, que tenim moltes ganes de que aneu tota la gent cap allà, que va ser un dia ben xulo. Hem intentat fer una festeta també després, no? I a donar-li un poquiu de boato a l'assumpte. Una que vingueu per allà. Xics i xiques, salutació i abraçades molt fortes per a la gent de la Nueva Atòmica. Besitos.